Finalitzen les obres de millora del carrer de l'Energia al polígon La Drecera, uns treballs que s'han centrat en la supressió i col·locació de nou de tot el paviment asfàltic de la via i l'adequació de guals davant els accessos de les naus i que s'han allargat durant tot el mes de setembre. El carrer, un dels accessos principals al nucli urbà salvatà des de la zona d'Alcover, així com de sortida i entrada a la C14 en sentit nord, és també utilitzada habitualment pel trànsit pesant que circula entre els polígons La Drecera i Silva. Aquest fet, sumat a que no s'havien fet actuacions des que es va asfaltar el carrer per primera vegada ara fa més de 30 anys, requeria dur a terme treballs de condicionament del ferm. L'asfaltat ha anat a càrrec de l'empresa lleidatana Arnó Infraestructures i en els darrers dies s'ha acabat de pintar la senyalització horitzontal del carrer, que conserva el doble sentit de circulació i les zones d'aparcament com fins ara. Als poc més de 30 dies que l'havia estat tallada al trànsit, s'ha habilitat un pas alternatiu pel carrer de la Mecànica, paral·lel al de l'Energia, tot i que s'ha deixat pas als veïns i treballadors de la zona tant a peu com en cotxe. Tot plegat ha suposat una inversió de 144.000 euros amb IVA que es completa amb el canvi de l'enllumenat de l'àmbit industrial del polígon La Drecera per bombetes amb tecnologia LED, més sostenibles i amb un consum menor que les de vapor de sodi. Tot i que la majoria de fanals del carrer de l'Energia ja han fet el canvi d'il·luminació, encara resten els carrers circumdants, uns treballs que s'esperen llestir en els pròxims dies.